Bueno, aquest concert, lo especial és que els artistes que configuren el cartell doncs, són tots uns artistes que tenen un repertori simfònic en les seves mans, perquè en algun moment donat doncs, han fet alguna orquestra, i per tant això doncs, ens evitava molts problemes de pensar que qualsevol artista vingués i no tingués, per entendre'ns, uns arranjaments preparats per fer aquesta actuació. Per tant, això diríem seria la que unifica una mica aquests quatre artistes. Alguns d'ells es coneixen, per exemple, el Poveda doncs, és molt coneixen el Serrat, ha col·laborat amb ell, la Noa ha col·laborat també amb el Joan Manuel Serrat, per tant, tot això configura un concert que pot ser realment molt bonic de cara a anar-se a passar el torn, no?